Sí, jo crec que en la tercera edat cal estar ben actiu, tot el que la salut el permetrà. El teatre i la dansa per a mi és fundamental, o sigui, com a membre de la tercera edat o persona major o vell o com vulguis dir-li, per a mi és fundamental, per a mi ha sigut tot, perquè no m'ho esperava, després de molts anys d'estar fent teatre en la meva joventut i tal, el retrobar a través del teatre en la vellea pues, ha sigut extraordinari. És el meu oxigen, és el que em dóna vida. I suposa, la dansa no és el meu, perquè sóc un desastre, però crec que sí, que la dansa, a més de que és un exercici, doncs és una activitat que desperta l'atenció i aquestes coses, i al que li agrada, extraordinari, naturalment que sí.